lògicament molt més modestes. La falta d'un centre cívic i l'excessiva burocratització van ser dos dels punts calents del debat sobre l'oferta cultural a Cardedeu que va organitzar l'Aula de Cultura. Els convidats al col·loqui van estar d'acord en que les més de 100 entitats culturals del poble ofereixen una àmplia diversitat cultural que abasta la majoria d'edats, si bé també van apuntar que un dels punts febles és la manca de participació del jovent en la vida cultural cardedeuenca. Diversos assistents van lamentar l'excessiva burocratització que cal a l'hora de realitzar actes culturals i van reclamar que l'Ajuntament els faciliti al màxim. Un dels qui va defensar més aquesta postura va ser l'escenògraf Jordi Castells. Home, jo crec que sí, que l'Ajuntament ha de ser el que doni la mà, però que la deixi, que deixi fer. O sigui, donar la mà vol dir ajudar. Posar infraestructura, posar serveis, posar, si cal, també diners, però ha de deixar fer llibertat absoluta a les entitats i a les persones que vagin amb un criteri bo. De vegades s'han de fer les coses sense demanar permís. I les fas, i llestos, i després que et busquin. Sempre i quan hi hagi un respecte per les persones, per les idees, per una mica per tot plegat, o sigui, amb sentit comú, i tirar pel dret. Jo és el que penso. Tant des del públic com des de l'escenari es va reivindicar la necessitat d'un centre cívic i es va assenyalar la Tèxtil Race com a espai ideal pel moviment associatiu i cultural de Cardedeu. Des de l'Ajuntament es va anunciar la creació d'un magatzem a la Tèxtil i es va explicar que cal replantejar quins usos se li dona a l'espai. Anaria posant diners i mica en mica anar fent millores. És el que s'ha fet al casal, és el que s'ha fet a l'esbarjo i és el que tocarà fer com a centre cívic. I aquí la part important és l'aportació de les entitats, sinó que han de definir com ha de ser aquest centre cívic, que ha d'haver-hi en aquell equipament. Els diners ja arribaran i ja anirem fent doncs, bueno, el local de magatzems, després sales o el que una mica la necessitat i la projecció de futur del municipi valori que es necessita. Però ja et dic, paper nostre, doncs, anar a buscar diners i cada any doncs, poder invertir una miqueta i el paper de les entitats i de la societat civil, doncs, bueno, definir què s'ha de fer allà. Alguns assistents van demanar que després de les eleccions municipals el nou govern doni prioritat a solucionar el dèficit d'infraestructures i consensui quin i com ha de ser l'espai de trobada per les entitats.